Jo formo part de l'equip Ubuntu, com a auxiliar sanitari, i la primera sospita de Covid que va arribar a l'hospital, que va ser un ciutadà xinès, jo estava de guàrdia i em va tocar fer el trasllat junt amb un company. Després va resultar que no era un cas confirmat, però bueno, era una persona que reunia molts requisits per ser Covid. Però més endavant, tornant a estar de guàrdia, sí que vaig fer el trasllat del primer cas confirmat de Covid, que va ser aquella noia italiana, i recordo que em van trucar de matinada per anar a fer el trasllat. La noia, a veure, estava asimptomàtica, però només tenia febre i malestar. En aquell moment no estava com altres persones que poden estar més greus. I jo personalment vaig fer el trasllat i recordo el doctor Trilla que em seguia uns metres a darrere meu per assegurar-se que tot estava correcte. Al principi semblava que l'equip Ubuntu seria l'encarregat de gestionar tot això, però molt ràpidament es va veure que era impossible, que amb el personal de l'equip Ubuntu era impossible gestionar el que se'ns venia a sobre. I també, que treballo dintre del que és la morgue de l'hospital, us puc dir que l'evolució de la feina en aquest sentit va ser espectacular. Vam passar menys d'una setmana de ser un cas puntual a literalment tindre-ho tot ple de casos de Covid. Va ser molt, molt impactant, la veritat.